Liverpool, sí, sí. Bueno, quan has vist l'equip primer partit de casa, tots els pocs que has pogut jugar més de 45 minuts, això, molts jugadors nous, bé, intentar desocupar-se doncs, les coses que demanen a la marxa, no? Sí, bueno, ja portem 3 setmanes de feina junts, i avui doncs, mira, era una prova més com l'altre dia el partit del Sabadell, però bueno, un rival bastant inferior a nosaltres i la veritat és que ens ha costat una mica entrar en ritme, però bueno, l'important també és que hem aconseguit doncs, treure el partit i vulguis o no doncs, recuperar aquesta mini confiança que hauríem de tenir. L'equip amb el Torí que ha sortit de totes i bueno, es tancava molt a darrere, us costava, no? Sobretot la primera meitat, doncs, arribar a porteria. Sí, ens ha faltat una mica trobar les distàncies per rebre pilota una mica i anar cap endavant. No? Crec que una mica les alçades en les quals, això que et dic, de rebre davant, darrere els seus pivots o intentar trencar de segona línia ens ha costat una mica, però bueno, repeteixo, són els primers partits de la temporada, és normal que encara hem d'entendre les coses que ens està comentant el míster i a poc a poc doncs, estic segur que anirem cap amunt. Manteniu una mica la columna vertebral, però bueno, vosaltres ara el vostre paper, sobretot tants jugadors nous, doncs, intentar doncs, que s'adapti el millor possible. No? Sí, penso que han vingut nanos molt, amb molta il·lusió, molt competents, amb moltes ganes de millorar i de portar el seu granet de sorra a l'equip i penso que això és important, no? Tenir aquest entusiasme per afrontar doncs, una lliga que és molt important per a nosaltres. En aquest segon any de vida, diguéssim, a segona B, l'equip ja ha de pensar en les aspiracions més importants, no? Bueno, anem a veure primer que surtin al calendari, que surtin totes les coses i després ja veurem què s'ha de fer. No? Penso que, repeteixo, som un grup de persones molt bo, un grup de professionals molt bo i després doncs, ja anirem creixent a mesura que vagin passant les jornades.